Bona tarda. Minut de silenci i condol de la ciutat de Terrassa aquest migdia per les víctimes de l'accident del vol Barcelona-Düsseldorf, que, recordem, s'estavellava ahir dimarts als Alps. El sinistre ha deixat 150 passatgers morts, dels quals 49 eren espanyols. L'alcalde Jordi Ballart i els portaveus municipals han mostrat el seu condol amb les víctimes de l'accident i, amb motiu del dol de 3 dies decretat per la Generalitat, l'Ajuntament de Terrassa ha decidit suspendre tots els actes institucionals previstos per aquest dimecres. Ampliem detalls després dels titulars. Fem Vallès es presenta al Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. L'entitat promou la unificació del Vallès Occidental i l'Oriental per ser més forts dins del territori. El Vapor Universitari acull una jornada sobre orientació professional. Durant tot el matí hi ha hagut 22 sessions informatives dels 29 cicles de grau mitjà i de 7 programes per a la formació i la inserció. La plantilla del Terrassa continua sense cobrar. La crispació és cada cop més evident en l'equip agarenc, que no descarta iniciar accions contundents la setmana que ve. Terrassa ha mostrat aquest migdia el seu condol per les víctimes de l'accident del vol Barcelona-Düsseldorf, que s'estavellava ahir dimarts als Alps. I ho ha fet amb la convocatòria d'un minut de silenci al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament, amb la presència de polítics i ciutadans en general. L'alcalde Jordi Ballart i els portaveus municipals han mostrat el seu condol amb les víctimes de l'accident, donant tot el suport a familiars i amics, i esperen que es puguin esbrinar les causes de l'accident que ha causat la mort de 150 passatgers, dels quals 49 eren de nacionalitat espanyola. Bé, ha sigut una tragèdia, realment estem tots molt commoguts i una vegada més el que volem fer des de la ciutat és transmetre el condol, la solidaritat i també l'acompanyament a les famílies, als amics, a totes les persones que han mort amb aquesta tragèdia, que esperem que no es repeteixi, i també com a alcalde també m'he posat a la disposició d'altres alcaldes, d'altres municipis on tenen víctimes, per ajudar en tot allò que faci falta. Terrassa una vegada més també estem a l'alçada i en nom de tota la ciutat volem transmetre aquest més sentit condol. Condol, escalf a totes les víctimes, familiars, amics, davant d'una catàstrofe d'aquesta magnitud, no? I fer allò que es pot fer des d'una ciutat, des d'un consistori, que és afegir-se amb contundència en aquests dies de dol per visibilitzar aquestes pèrdues. Sabem que el risc zero no existeix, però continuant, diguem-ne, d'alguna manera, exigir-nos tots plegats, evitar al màxim que es produeixin accidents d'aquest tipus. No? El que desitgem és que totes les tasques de recuperació dels cadàvers, sobretot, es puguin fer amb la màxima celeritat possible per donar tranquil·litat també als familiars, i també, finalment, que quan es tingui alguna explicació del que ha passat es faci saber a les famílies i es faci saber també a la ciutadania. Tot el nostre suport i solidaritat amb les famílies de les víctimes, i en aquest moment el prioritari és que des del govern i des de les administracions estiguin al costat i es duguin a terme totes aquelles actuacions de suport i recolzament a les famílies de les víctimes. L'únic que podem fer ara és acostar, és enviar ànims, enviar forces i solidaritzar-nos amb el dolor que estan patint justament els que estan vivint molt en primera línia una situació i una desgràcia humana d'aquestes característiques. I a més, amb un dels mitjans de transport que probablement diuen que és el més segur, però que l'impacte que això provoca és un impacte d'una magnitud que ens costa assimilar, i per tant que ens hauran d'anar refent mica en mica. L'accident de l'Airbus A320 als Alps francesos ha deixat 8 víctimes mortals de la nostra comarca. El municipi més afectat ha estat Sant Cugat del Vallès, que ha vist com 5 ciutadans han perdut la vida en aquesta tragèdia aèria. D'altra banda, dos directius de l'empresa Cow Corporation de Barberà del Vallès també han perdut la vida en l'accident. També Rubí ha perdut un dels seus ciutadans. És un empresari, en aquest cas treballador de l'empresa Desigual.
Sant Cugat ha perdut 5 persones a la tragèdia aèria registrada aquest dimarts quan un avió de la companyia Germanwings, que feia el vol Barcelona-Düsseldorf, s'ha estavellat als Alps francesos. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha decretat 3 dies de dol oficial. Un alumne de 6è de primària de l'escola Santa Isabel, la seva mare i la seva àvia han mort a l'accident aeri. Treballadors del centre han explicat que l'escola viu en un clima de consternació després de conèixer la notícia. Des de l'AMPA s'ha afirmat que la família es desplaçava per motius personals. La llista de víctimes mortals de la ciutat pugen a 5 amb els dos treballadors de la planta santcugatenca de Delfai. Es tracta del director de Recursos Humans i un treballador de la secció de muntatge i delegat sindical de la UGT, que volaven a Alemanya per assistir a una reunió del Comitè Internacional de la companyia. Les banderes ubicades a l'edifici de la multinacional també onegen a mitja asta. Canvis en l'ordenança que regula les terrasses de bar. L'Ajuntament ha consensuat amb el sector diversos canvis per posar al dia la normativa. Entre els més destacats hi ha que podran estar obertes fins a la una de la matinada durant tot l'any. I, a més, la prohibició del so de les pantalles de televisió al carrer. Modificacions en l'ordenança reguladora de les autoritzacions de terrasses de bar i el seu mobiliari. L'actual normativa es va posar en marxa el 2011 i des de llavors el sector ha viscut molts canvis, motivats principalment per la prohibició de fumar dins dels locals. Llavors n'hi havia 300, ara són gairebé 500. Per aquest motiu l'Ajuntament ha consensuat amb el sector, tant amb el Gremi d'Hostaleria com les associacions de veïns, una adequació de la norma per posar-la al dia. El sentit final és aquest, com compaginem aquest dret ciutadà, la via pública, el descans i al mateix temps també que un sector que crea ocupació, que dona vida a la ciutat, que també pugui fer-lo d'una manera adient. No? Es flexibilitzen alguns aspectes relacionats amb el mobiliari urbà, sempre que hi hagi coherència estètica en el conjunt, i es prohibeix el so de les pantalles de televisió al carrer, que s'instal·len sovint per seguir els partits de futbol. Una de les principals novetats és que s'amplia l'horari durant tot l'any fins a la una de la matinada. Què ens ha ensenyat la pràctica? Pues que és veritat que a l'hivern la gent no allarga tant la nit, però també és cert que, per exemple, les finestres a l'hivern estan totalment tancades i les molèsties que pot ocasionar són segurament menors que a l'estiu, que la gent pues, necessita tenir moltes vegades finestres obertes i el soroll i tot això pot molestar-les més. Altres canvis tenen a veure amb l'accessibilitat. La separació de pas amb la vorera haurà de ser de 1,5 metres. L'espai dels mòduls s'amplia fins als 2,5 metres quadrats i els tancaments només es podran fer per dos costats en forma de L. L'ordenança també introdueix més concrecions en les terrasses instal·lades en la calçada i pel que fa a l'atorgament d'autoritzacions, el propietari haurà d'estar al corrent de tots els pagaments del negoci. A més, una comissió de seguiment incrementarà la inspecció i el control de les terrasses i farà un informe anual que ha de permetre una avaluació constant del sector i de la normativa. Les modificacions en l'ordenança reguladora de terrasses de bar s'han d'aprovar en ple aquest dijous. Canviem de tema. Aquest dimarts, la plataforma Fem Vallès ha presentat al Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. L'entitat promou la unificació del Vallès Occidental i l'Oriental per ser més forts dins del territori. Les màximes autoritats municipals decidiran després de les eleccions. El conjunt del Vallès és el primer pol manufacturer i d'exportació de Catalunya, d'Espanya i del sud d'Europa. És una de les dades que recull l'estudi El Vallès, motor productiu de Catalunya, elaborat per la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona per encàrrec de la plataforma Fem Vallès, que engloba la patronal SACOT juntament amb la de Sabadell i Granollers i l'associació Via Vallès. L'entitat actua com a lobby per promoure la unificació del Vallès Occidental i l'Oriental. En aquesta ocasió, el president de la plataforma, Antoni Abad, ha vingut a presentar als alcaldes i alcaldesses de la comarca la seva proposta, sumar per ser més forts en el conjunt del territori. Perquè ens convé molt des d'un punt de vista d'ambicions per aquest territori, ambicions pel seu creixement econòmic, ambicions també per respectar la qualitat de vida, que vol dir residencial i espais verds, que també nosaltres doncs, volem preservar. Volem parlar d'infraestructures imprescindibles, volem parlar de que estem infradotats i infrainvertits històricament i junts, jo dic, podem ambicionar molt més
i podem aconseguir molt més i podem tenir, jo diria, més capacitat d'influència. Augmentar la capacitat d'influència vol dir, segons el president de FEM Vallès, deixar de ser perifèria per ser centralitat. En aquest sentit, Abad reclama la definició jurídica de la regió metropolitana de Barcelona que inclogui el conjunt del Vallès. Tot i que Abad assegura que en els darrers 12 mesos les màximes autoritats municipals han estat molt més receptives a la proposta, no es decidirà res fins després de les properes eleccions municipals. No tenim cap tipus de posicionament al respecte, donat que bueno, avui justament el que es ve és a presentar aquesta proposta per part de la plataforma FEM Vallès i per tant doncs, el posicionament serà a posteriori en funció de lo que els alcaldes i alcaldesses doncs, puguin opinar. No? Segons Abad, no es tracta de canviar el mapa polític comarcal, però sí de simplificar la gestió. Tot d'economies d'escala, però no descuidarem. I ara parlem d'ensenyament. Terrassa revisarà la preinscripció del pròxim curs per la baixa natalitat. Amb tot, la demanda i, per tant, la pressió demogràfica es manté en la secundària i el batxillerat, sent imprescindibles les programacions de centres d'ensenyament previstes a la ciutat. Tot el procés de preinscripcions que s'ha tractat al Consell Escolar s'acabarà a principis del mes de juny. Terrassa revisarà l'oferta de places escolars de primària en la matriculació per al curs 2016-2017 a causa de la tendència a la baixa de la natalitat, una línia que ja s'ha detectat en les preinscripcions de P3 aquest any. Tot i això, la demanda i, per tant, la pressió demogràfica es manté en la secundària i el batxillerat, sent imprescindibles les programacions de centres d'ensenyament previstes a la ciutat. Així ho ha tractat el Consell Escolar Municipal celebrat aquest dimarts a l'Escola Serra de l'Ubac a Can Roca. En el proper curs, en el curs 16-17, haurem d'analitzar amb molta calma el que representa doncs, tot aquest procés de preinscripció i la realitat de la ciutat perquè cau la població que s'haurà cau perquè ja ha caigut, perquè han nascut menys, la població que s'haurà d'escolaritzar no?, en P3. Però l'altra cara de la moneda és que tot aquest creixement demogràfic doncs, que va comportar doncs, tot un seguit d'anys construcció i oferta educativa, com amb l'escola amb la que ens trobem avui, la pressió està situant amb la secundària, amb el primer de l'ESO i amb els diferents cursos per tancar l'ensenyament obligatori fins al quart d'ESO. I és aquí és l'altra cara de la moneda, o sigui, aquí la pressió és molt més forta, i encara hi ha realitats de construccions educatives que estan en prefabricats. Estic pensant en l'Institut Can Roca, estic pensant en l'Institut Les Aimerigues. Un cop finalitzat el període de preinscripció d'aquest any, tots els tràmits de matriculació per al pròxim curs s'estan desenvolupant amb normalitat. A partir d'ara comença un ampli procés amb la revisió de la puntuació, l'exposició de les llistes, la tramitació de reclamacions i, finalment, les adjudicacions en primera, segona i tercera instància. També hi ha les preinscripcions fora de termini i la matrícula viva. Tot un procés que s'acabarà a principis de juny. I el Vapor Universitari ha acollit una jornada sobre orientació professional. Durant tot el matí d'aquest dimarts hi ha hagut 22 sessions informatives per donar detalls de 29 cicles de grau mitjà i de 7 programes per a la formació i la inserció. Alumnes de quart de secundària d'11 instituts de la ciutat han participat aquest dimarts a la 7a jornada d'orientació de cicles formatius de grau mitjà i programes per a la formació i la inserció. L'objectiu de la jornada que s'ha celebrat al Vapor Universitari és reforçar la tasca d'orientació que fan els centres educatius. Durant tot el matí hi ha hagut 22 sessions informatives per donar detalls de 29 cicles de grau mitjà i de 7 programes per a la formació i la inserció. En cadascuna d'elles hi ha participat un ponent professor i un ponent professional, l'un per parlar d'assignatures i qüestions acadèmiques, l'altre sobre sortides laborals i inserció. També hi ha hagut una xerrada sobre com identificar i entrenar les pròpies competències i una altra sobre el programa de garantia juvenil. És reforçar la informació, és reforçar l'orientació perquè aquests joves doncs, a l'hora de prendre una decisió doncs, estiguin allò, el més abrigat possible, el més informat possible, amb un tema que no és fàcil, amb un tema que és d'alguna manera doncs, com marques un futur de formació professionalitzadora i per tant que t'ha d'acompanyar al llarg de tota la vida, en un moment en el que segurament la polivalència és un grau important donat aquest mercat laboral canviant. No?
A banda d'aquestes jornades organitzades per l'Ajuntament, la majoria d'instituts i centres de secundària fan accions pròpies d'orientació professional. I seguim parlant de joventut, de joves. La primera trobada jove es farà el dissabte 11 d'abril a la plaça Didó i possiblement també en algun altre espai de la ciutat. La trobada jove vol ser un espai de debat per posar damunt la taula temes com, per exemple, el model d'oci a la ciutat o la gestió de l'espai públic, entre d'altres. 8 entitats juvenils a la ciutat s'han posat d'acord per organitzar la primera trobada jove, una jornada farcida d'activitats per a aquest col·lectiu. Serà el dissabte 11 d'abril a la plaça Didó i algun altre espai de la ciutat. Són els Diables de Terrassa, l'Esplai de Can Aurell, l'Associació d'Estudiants de Terrassa, els Bergants Colla Castellera Universitària, l'Agrupament Escolta Torrent de les Bruixes, els Joves Llibertaris de Batzac, Arran i el Sindicat d'Estudiants de l'Institut Montserrat Roig. A banda de passar una bona estona junts, la trobada jove vol ser un espai de debat per posar sobre la taula les inquietuds dels joves en temes com el model d'oci a la ciutat o la gestió de l'espai públic, entre d'altres. Més enllà de tota la feina que hem fet fins ara, que ja és molt positiva i que hem pogut veure doncs, que tenim moltes coses en comú i que, com diem, això ja és un èxit, el propi dia, la pròpia jornada de la trobada jove, hi haurà, a la tarda hi haurà tot el bloc de tallers, i de debats i de tallers, que podrem, on podrem discutir i discutirem coses que ens inquieten, coses que inquieten els joves i les joves de Terrassa. La trobada, oberta a tots els joves, començarà a 11:15 del matí amb activitats esportives i lúdiques. Al migdia, dinar de taifa i concurs de pastissos amb alumnes de l'Escola d'Hostaleria com a jurat. A la tarda, tallers i debats i l'actuació de grups de cultura popular. Per tancar la trobada jove, un sopar i un concert de grups emergents locals. El Cinema Catalunya ha acollit la sessió informativa sobre la llei per garantir els drets LGBTI i per erradicar l'homofòbia, bifofòbia i transfòbia. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha estat l'encarregat de presidir la sessió, acompanyat de la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares. L'acte estava organitzat pel Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració de l'associació LGTB Terrassa en el marc de la taula redactora del Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere de Terrassa. L'activitat ha comptat amb la participació de diversos juristes que han participat activament en la redacció de la Llei de Garanties de les Persones LGTBI. Aquest és el cas, per exemple, de Francesc Xavier Jaurena, advocat, Miguel Ángel Aguilar, fiscal, Lluïsa Jiménez Guzzi, responsable de l'àrea per a la igualtat de tracte i no discriminació de persones, i Gemma Sánchez, gerent de l'entitat Acord. I de la situació legal administrativa de la... I el Vapor Universitari ha estat escenari aquest dimarts a la tarda de la conferència divulgativa Terrassa i el Vallès, punt de conflicte meteorològic. Quines situacions del temps ens han de posar en alerta? La xerrada ha anat a càrrec de Luis Miguel Pérez, llicenciat en Geografia per la Universitat de Barcelona i màster en Climatologia Aplicada. Un variant relleu i un entramat urbà divers al Vallès fan que els coneixements dels fenòmens meteorològics adversos sigui cabdal en la gestió del territori. En aquesta conferència s'ha explicat el mosaic geogràfic vallesà i, sobretot, quins esdeveniments atmosfèrics han de tenir-se en compte per avisar la població davant d'un risc. L'acte ha comptat amb la presència del regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo. La plantilla del Terrassa Futbol Club no rep notícies i continua sense cobrar els endarreriments. La crispació és cada cop més evident en l'equip agarenc, que no descarta iniciar accions contundents la setmana vinent. D'altra banda, el jutge que porta l'anomenat cas Osasuna ha decretat una fiança de 3 milions d'euros per a Xuma Peralta. Els jugadors i els integrants del cos tècnic del Terrassa Futbol Club continuen sense cobrar, tot i que l'Ajuntament va instar Jesús Fernández, propietari de la Societat Anònima Esportiva, a fer efectiu el pagament aquesta setmana en la reunió mantinguda divendres. De fet, en l'entrenament d'aquest dilluns, ningú s'ha dirigit a la plantilla per informar sobre quan cobrarà l'última nòmina, i això no fa més que incrementar el malestar al vestuari, tal com es va fer palès a l'acabar el partit a Gavà.
Aquest dimarts hi ha jornada de descans i dimecres els jugadors es tornaran a entrenar per preparar el partit de diumenge a Figueres, tot i que ja es parla d'iniciar accions de protesta de cara a la setmana vinent si no hi ha novetats. La primera serà la reducció del nombre d'entrenaments, tot i que no es descarta un possible tancament a l'Olímpic o, com a mesura més extrema, no disputar els últims 5 partits de Lliga. Això comportaria el descens administratiu del Terrassa a la segona catalana. Sobre la venda del club tampoc se sap res. Descartada la via Jordi Cuesta, sembla que la de Xuma Peralta està difícil. I és que el jutjat d'instrucció número 2 de Pamplona, que investiga el cas Osasuna, ha establert una fiança de 10,2 milions d'euros per a 7 dels 19 imputats. A l'exdirectiu del club navarrès la xifra és de 3 milions d'euros, la mateixa quantitat per a l'expresident d'Osasuna, Miguel Archanco, i per l'exgerent, Ángel Vizcay. Així mateix, el jutge Fermín Otamendi ha imposat una fiança de 100.000 euros a Cristina València, mà dreta de Peralta quan va aterrar al Terrassa Futbol Club, i que durant aquest temps havia exercit de gerent. Presumptament, tant València com l'altre agent immobiliari investigat en el sumari, Alberto Noia, van ser utilitzats per una sortida comptable de 900.000 euros. De fet, la crisi institucional al club agarenc s'agreuja en les últimes hores. En un comunicat fet oficial aquesta mateixa tarda de dimarts, la Junta Social del Terrassa Futbol Club, que s'encarregava de la gestió del club, ha dimitit en bloc. En aquestes imatges es poden veure alguns dels seus representants durant la reunió que van mantenir el passat 12 de març amb les penyes, com per exemple els vicepresidents Dani Vinuesa i Celestino Jaime, així com els directius Ángel Montoya i Alfonso Padilla, entre d'altres. En el comunicat, la Junta ha assenyalat que no tenia cap tipus de responsabilitat sobre la gestió econòmica i financera del club ni sobre el procés de venda, que recau sobre el propietari de les accions de l'entitat. Això, però, no descarten la tasca que part d'aquests directius fan amb el Club Esportiu Futbol Base Terrassa, entitat totalment independent de la Societat Anònima Esportiva. I ara futbol americà, els Terrassa Reds lluitaran pel títol de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Diumenge van aconseguir empatar amb els Senglars, un punt suficient per conservar la quarta plaça i així disputar les semifinals del play-off. Això sí, el seu rival serà l'intractable Vilafranca Eagles, el proper 12 d'abril. Els Terrassa Reds s'han classificat per les semifinals de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Ho han aconseguit gràcies a l'empat a 6 d'aquest diumenge a Santa Cristina d'Aro davant dels Senglars, en partit ajornat corresponent a la sisena jornada i on l'emoció ha estat màxima fins al final del temps reglamentari. Senglars i Reds han jugat un disputadíssim partit. Els de Jordi Ventura els valia l'empat, mentre que els gironins necessitaven la victòria per poder aspirar a la quarta plaça. Els Reds han començat molt bé i una jugada d'Edu Plaza situava el 0-6 al final del primer quart. La defensa terrassenca s'ha mostrat molt sòlida en tot moment i no ha deixat cap forat per la marca local. Quan tot semblava indicar que s'acabaria el partit amb el triomf visitant, un touchdown del quarterback Marc Fuster en el darrer minut empatava el partit. Els Senglars han tingut en el xut addicional posterior l'oportunitat per fer el punt extra i aconseguir així una classificació històrica per al club gironí, però els Reds han sabut bloquejar el xut. Arribar a play-off sí que és satisfactori. De realment jo em veia fora de play-off amb aquella última jugada que han fet ells, però no és l'última jugada, sinó durant tot el partit ha estat a un nivell molt alt en defensa i el seu atac ens ha costat molt parar, sobretot el seu quarterback, que és un nano que fa molt bé, però també molta feina de tots ells, perquè són 12-13 i estan doblant i ens han creat molts problemes. Realment, estem contents d'haver arribat a play-off. El conjunt agarenc, que finalitza quart a la classificació, es veurà ara les cares amb el Vilafranca Eagles per un lloc a la final. El partit serà el 12 d'abril. L'altra semifinal la disputaran els Bocs d'Argentona i l'Uroloqui. Hi ha falta de dues jornades per acabar la Lliga a la primera nacional masculina de tenis taula. Els amics van sumar diumenge la seva 13a victòria de la temporada i són quarts a la classificació. Va ser davant de la Termotur Calella i per un marcador contundent 5-1. De fet, tots dos equips ja tenien assegurada la permanència a la categoria i el partit va estar marcat per una intensitat menor de l'habitual. Les victòries d'Òscar Campos, Francesc Gibert i Andrés Terrassó, que van guanyar els tres primers punts, van carrilar ràpidament l'encontre. Els amics ja no jugaran fins al proper 19 d'abril, quan rebi el Sant Cugat en el derbi comarcal d'aquesta penúltima jornada.
Després d'una llarga aturada, la selecció catalana absoluta de corfbol torna a la feina. Ho farà a partir d'aquest divendres, quan viatgi fins a Lisboa de cara a començar a preparar la seva participació al Mundial de Bèlgica del mes d'octubre. El combinat de l'agarenc Rosendo García s'entrenarà i disputarà partits amb la selecció de Portugal. Per aquest estatge, el seleccionador català ha convocat un total de 12 jugadors i jugadores. Hi ha una àmplia representació de terrassencs en aquesta llista. Del Vallparadís figuren Alexis Escardívol, José Luis Jurado i Jessica Lechuga. El Barcelona amb 3 i el Castellbisbal amb 6. Són els altres dos clubs que aporten jugadors i jugadores a l'inici d'aquesta preparació. Per a la gran cita de l'any, Catalunya, que està enquadrada en el C, tindrà com a rivals en la fase de grups del Mundial les seleccions de Xina, Taipei, Hong Kong i Polònia. El Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany, al districte 4, ha acollit aquest passat dissabte la festivitat del Nowruz 172, any nou Bahai. A l'acte al que ha assistit la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, està marcat dins del programa d'activitats de la campanya Els Temps de les Dones, Dia Internacional de les Dones. L'activitat per commemorar l'any Bahai estava organitzada per l'Associació de Dones Bahais. Aquesta celebració simbolitza l'arribada de la nova manifestació de Déu sobre la Terra. El 21 de març és considerat com un dia sagrat que commemora l'aparició del missatger de Déu sobre la Terra i, per tant, l'arribada d'un esperit regenerador, segons les creences espirituals d'aquesta comunitat. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin que poden seguir l'actualitat per Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.